tres castanyeres que vivien al poble d'Alfarràs. Cada dia anaven a la muntanya de Sant Salvador a buscar castanyes, a un castanyer centenari. Xino Xano, tornant cap al poble, van trobar uns nens i unes nenes de primer. On aneu? On aneu les castanyeres? Doncs veniu aquesta tarda a la nostra parada. N'hi ha més d'aquesta parada. A la plaça Sant Pere. Per la tarda tornats els nens i nenes de primer van menjar castanyes i contents ja s'ha acabat. Hi ha una vegada 4 castanyeres que vivien al poble d'Alfarràs. Cada dia anaven a la muntanya de Sant Salvador a buscar castanyes a un castanyer centenari. Xino Xano, tornant cap al poble, van trobar a uns nens i unes nenes de primer. On aneu? Volem menjar castanyes! Doncs veniu aquesta tarda a la nostra parada. On era la vostra parada? A la plaça Sant Pere. Som-hi! Per la tarda tots els nens i nenes de primer van menjar castanyes i conte contat ja s'ha acabat.